El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma, ahora somos bar-restaurante Vela. Totalmente reformado, en él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. El proper dilluns, l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca obrirà l'accés de la carretera de Martorell direcció pujada al carrer Esport, accés tallat a dia d'avui per les obres de construcció de la rotonda de la plaça de l'Ajuntament. Doncs es restableix la normalitat en sentit eh, d'entrada al municipi eh, obrint el tram del carrer Esport, eh, que es pugui pujar. El carrer Esport tindrà el doble sentit normal de pujada i de baixada. En quant a la resta, amb el sentit de pallejar cap a Martorell, eh, seguirà mantenint la senyalització que actualment està vigent. L'actual entrada pel carril de circulació inversa quedarà tallat. Ara actualment eh, ho hem reconvertit al sentit de circulació i com he comentat que es restableix el sentit normal, però la sortida amb el lateral eh, direcció a Martorell quedarà anul·lada uns terminis que l'empresa constructora ha escurçat per facilitar la mobilitat de la ciutadania. S'ha escurçat perquè l'empresa constructora ha accelerat el seu treball i ens ha afavorit en aquest sentit doncs, que les obres vagin en un estat avançat i que puguem doncs, planificar d'una manera molt més eh, ràpida Eh, els desviaments de trànsit. Una vegada finalitzades aquestes dues fases restants, tan sols quedarà l'asfaltat. De Quan acabin aquestes fases, eh, quedarà el període de l'asfalt eh, que s'haurà de gestionar. Paral·lelament, es construiran dos passos de vianants intel·ligents.